un solar lliure per explotar amb tot el potencial de l'actual pàrquing gratuït situat a l'antic camp de futbol i un dels nuclis esportius de Sant Feliu, pertanyent a una de les artèries principals de la ciutat, com és la Rambla Castellbell. L'alliberament de l'espai de les vies, juntament amb les propostes d'urbanització, projecta sobre l'àmbit del poliesportiu una reformulació completa de l'espai públic i de la capacitat en equipament i vivendes. En l'àmbit E, ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via entre el Casal de la Gent Gran i el Palau Municipal d'Esports Juan Carlos Navarro. En l'àmbit d'edificacions, al barri de Roses Castellbell, a l'espai que ocupava l'antiga piscina coberta, aquest projecte preveu un nou edifici. Rambla Major preveu un edifici de mitjana alçada amb ús d'equipament en planta baixa i ús d'habitatge a les plantes superiors. La segona actuació també tindrà lloc al barri de Roses Castellbell, a l'alçada de l'antic camp de futbol. Rambla Major preveu quatre nous edificis de mitjana alçada amb ús d'habitatge i amb ús comercial i d'equipament a la planta baixa. Finalment, la tercera actuació proposada també tindrà lloc al barri de Roses Castellbell, més concretament a l'espai que actualment ocupen les pistes poliesportives exteriors al costat del Palau Municipal d'Esports Juan Carlos Navarro. Rambla Major preveu una zona exterior lúdica amb passarel·la i mirador. En l'àmbit de l'espai públic, en aquest tram de la nova avinguda central, el projecte Rambla Major també preveu un pas de circulació de trànsit rodat al costat muntanya i un pas pacificat al costat riu. Rambla Major, en l'espai d'ús cívic en aquest tram, incorpora arbres, preveu zones d'ombra i disposa de zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la connexió d'ambdós costats de la via, es preveu la continuïtat al mateix nivell entre el carrer de Pi i Margall i el carrer de Girona. També es preveu la continuïtat entre el carrer de Sant Llorenç i el carrer de Santiago Rusiñol. Referent a la circulació de bicicletes, el projecte Rambla Major la proposa pel costat muntanya. Finalment, en aquest tram i paral·lelament a la nova avinguda central, Rambla Major preveu places vinculades a les noves edificacions, al costat muntanya. També preveu un espai de gran plaça, al costat riu. Recordem que la comparativa d'aquest projecte d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre el projecte Rambla Major, exposant de forma neutral les aportacions en termes d'edificació i espai públic.